aquí al Liceu presentant els cartells possibles i imatges per al llibret de la òpera Prima, que és una òpera sobre el Raval, pel Liceu. I això ha estat un procés de cocreació entre el Centre Ocupacional Sínia i nosaltres a l'Escola Massana. Liceu, en aquest cas, ha estat el motor generador i ha estat el que ha permès disposar d'aquestes aliances. Molt sovint és molt difícil trucar a la porta de la gent i dir escolta, vols treballar amb mi? O puc ajudar-te jo? O podem treballar junts? Una gran aparença en ser-hi incertant-nos a la societat i a futur dissenyadora. És a través d'aquest diàleg que es poden anar a fer els passos. Amb unes directrius que venien des del Liceu. Crear una relació, entendre'ns, xatejàveu, no us veueu gaire, altres sí que feu videotrucades. Molt diversa, no?, la manera de treballar. Va ser molt guai quan ja vam començar a treballar amb ells com a grups petits i ja poder conèixer-los, poder saber què els interessava més, què no, per on tirar. I llavors jo crec que aquí va ser quan realment vam començar a definir millor el projecte. Jo, com ho he mirat com a observadora, m'ha semblat màgia, sincerament. Aquest projecte que portàvem perseguint fa molt de temps i ens feia molta il·lusió, ens va generar moltíssimes dubtes perquè no és el mateix treballar colze a colze que treballar a través d'una pantalla amb persones que tenen bastantes dificultats per expressar-se, per comunicar-se, o que a vegades no coincideix la seva expressió facial amb el que realment té a dintre i vol comunicar, i teníem dubtes, per tant ha estat molt màgic. I jo, quan baixava a la sala i veia l'Oriol o l'Helena amb el seu mòbil allà enclastat amb un got, amorrada allà i dibuixant, és que al·lucinava, ha après a fer fotografies de tot ara. Etat, et senties fora de la societat en aquell moment. És això? Sí? Estava. Perquè estava molt, molt en baix. Molt desanimat, molt decaigut. Ha ajudat, no?, que s'aixequin, perquè en un grupet una mica tocat, no?, per el tema del Covid, però que aquest projecte ens ha motivat moltíssim. És un puzzle, no?, al final, com a mecanisme, com a procediment, a tots ens ha portat mogollons. Al principi sí que hi va haver un procés molt d'imaginar els personatges d'aquesta òpera com serien, però després vam passar més com a voler representar el barri mateix en si. Tots els diferents personatges, cadascun és un món diferent i això crec que en les fotos de retrats que vam fer també hi és present. Vam haver de fer una investigació una mica del barri, no?, dels punts importants on surten la història, ens vam documentar i per inspirar-nos a nivell estètic. Doncs aquí tenim les primeres intervencions que van fer els creatius i, com podem veure, doncs estan fetes directament sobre la fotografia, tractades amb ceres, aquarel·les, retoladors. Veiem com els espais representatius, com la Rambla del Raval amb el gat, el magma. La cosa és que sí que els acetats és una cosa que vam anar trobant i consensuant entre totes, treballar per capes, fent el corta i pega, agafar d'aquí una mica d'allà, per acabar fent una composició única, diguem-ho. La nostra part de creació ha sigut fer unes fotos, però arrel d'unes referències que ells ens havien donat, i ells han intervingut sobre aquestes fotos amb diferents tipus de tècniques per tal de poder multiplicar les possibilitats de resultat en aquests cartells. I han fet com una bola de neu creativa. Mirarem, per fi, veurem els resultats que amb els vostres dibuixos pues, hem fet. Com el... Tendré! Amores! Hem de veure que al final, clar, ara a veure què diuen els senyors del Liceu i les senyores, que això funcioni.
El resultat final realment m'ha sorprès molt. Trobo que el treball que heu fet amb equip plasma molt bé el resultat d'aquest treball fet d'investigació, de recerca, i el resultat és una cosa molt creativa, amb molta força, amb molta vida, que realment trobo que funciona molt bé per la línia del Liceu, del que fem nosaltres. És una cosa molt interessant per tothom. Miri, felicitats. Enhorabona. Ha estat molt, molt xulo aquesta connexió que hi ha hagut amb aquestes alumnes de la Massana, la veritat. Crec que presentar això al Liceu estem una mica assimilant-ho. Era una banderola penjada al carrer feta per participants o per usuaris i usuàries del Centre Cine. La veritat és que és un orgull. Ei,